benvinguts al canal BAM 2000. Anem a fer el quart tutorial sobre les sites de Google. Doncs ja havíem posat algunes cosetes a aquesta pàgina i ara anirem, per exemple, canviarem de pàgina, anirem als planetes i dintre dels planetes anirem a Júpiter. Aquí també he fet ja una miqueta, he posat un text, un enllaç a una pàgina i dues fotos. Què més podem posar? Doncs mireu, amb aquest menú d'insertar tenim moltes coses. Veurem algunes. Anem a pujar un vídeo de YouTube. Doncs el que farem serà clicarem a sobre i aquí hem de buscar l'adreça, posar l'adreça o el vídeo que nosaltres vulguem. Podríem posar aquí Júpiter. A veure quins vídeos ens surten. Molt bé, aquí tenim uns quants vídeos, d'acord, que parlen sobre Júpiter. Podríem agafar un d'aquests o podem fer una altra cosa. Podem pujar un vídeo que a nosaltres ens agradi, que nosaltres ja tinguem guardat a la nostra Drive o a nostre YouTube. En aquest cas, com jo no tinc aquí cap vídeo de Júpiter, doncs anirem a buscar per aquí. Buscarem Júpiter i agafarem el primer, no donarem més voltes. El selecciono i direm seleccionar. Molt bé, i aquí tinc el vídeo. Igual que hem fet abans, és un vídeo de la National Geographic, el podem fer més gran, d'acord, més petit, centrar-lo. Molt bé. El posarem també, el recordarem de posar també al fons perquè això tingui continuïtat. D'acord? I si cliquem a sobre veiem que no podem fer res, no es veu. Però això és perquè estem treballant aquí. Si anem a aquest vista prèvia, el que farem ja el tindrem aquí a baix. I ara sí, quan cliquem a sobre, començarà el nostre vídeo del YouTube. Born from primordial stardust 4.5 billion years ago, Jupiter was the solar system. Molt bé, aquí el tenim. Doncs tornem al principi. Ja tenim el nostre vídeo de YouTube. Podem fer més gran, aquí tenim altres opcions de configuració, però en principi això ho deixarem tal com està. Cancel·larem. O si no ens agrada el podem llançar la paperera i buscar un altre. Una altra cosa que podem fer és fer un carrusel d'imatges. Ho tenim aquí. Són unes imatges que automàticament, si volem, van passant. El primer que tindríem que fer de tot és seleccionar les imatges. Jo ja les he seleccionat i les tinc al meu escriptori. Doncs clico a sobre de carrusel d'imatges i anem a penjar-les. Imatge número 1. Triga una miqueta en pujar, però bé. Afegim una altra. Imatge número 2. Imatge número 3. No, que la 3 és la mateixa que la 2, que l'he pifiat. Imatge número 4. I la imatge número 5. Ja tenim les 5 imatges que volem posar a aquest carrusel. El que farem també, abans de dir-li d'insertar, ho posarem en forma automàtica, perquè passin les imatges elles soles. I podem també escollir la velocitat. Molt a poc o molt ràpid, o normalment deixarem aquesta velocitat, que ja ve predeterminada, que és una velocitat que està bé. I direm insertar. I un altre cop podem fer el mateix, canviar la posició, fer-lo més gran, fer-la més petita, etc. Com sempre a totes les imatges. Doncs també les centraré. I li donaré el fons que he escollit per la meva pàgina. Aquí no es veu res, però anem a fer la visualització prèvia. I ara aquí, a part del nostre vídeo, tenim el carrusel d'imatges que, com podeu veure, van passant soles.
Jo aquí el que posaria, per fer una mica d'explicació del que és això, doncs podríem anar a internet i buscar una mica d'informació sobre el que és això. I això, com posa aquí, és una taca vermella. Doncs seleccionarem només aquest trosset, que és una mica d'explicació, copiar, i faríem insertar un text. Ens ho posarà de moment, us ho posarà aquí a baix. Enganxar. Farem com hem fet abans. Ho arreglarem una miqueta, li donarem la forma de cancel·lament. Ui, aquest és molt gran. En forma de subtítol. Molt bé, això també podríem, si volem, ho deixem aquí a baix o podríem passar a dalt, aquí al mig. Com es fa això? Mireu, sempre que agafo un tros, surten aquests puntets. Aquí també surten. Vale. Aquests puntets serveixen per moure allò que s'ha posat de color blau. Ara ho poso aquí. Perfecte. I aquí també, un altre cop, podria dir-li, ho podria deixar en blanc per marcar una diferència o donar-li. I aquí ho tindria, ja començaria a tenir la meva pàgina sencera, unes explicacions, un enllaç, unes imatges, un vídeo i un carrusel. Doncs fins aquí aquest tutorial. Ens tornem a veure amb el següent tutorial del canal PAM 2000. Moltes gràcies.